Jo suggeriria que us intentéssiu organitzar molt bé. És primordial això, organitzar-te bé, buscar una hora a la setmana per dedicar-te al dual, perquè llavors si ho deixes tot per l'últim moment, per l'últim moment no dona temps, llavors organitzar-te bé i calcular que més o menys per assignatures són 2-3 hores, però que es passa ràpid i si t'organitzes bé arribes perfecte. I també que no tingueu por a enviar-los emails als professors perquè t'ajudaran un muntó. També a parlar a les live sessions, perquè també ajuda un muntó parlar i que no tingueu por de res. M'agradaria també que busquessin un grup d'amigues amb qui fer el dual, perquè al final sempre hi haurà algun cap de setmana que o no tindràs temps o que no entendràs els deures o qualsevol cosa. Aleshores, poder demanar ajuda a algú que sàpiga què s'ha de fer o qualsevol cosa així sempre va molt bé i es fa molt més divertit. También quería decir que no tengáis miedo a expresaros en los assignments, porque al final lo que más puntúa es tu opinión sobre el tema que estáis hablando. Entonces no tenéis que tener miedo a expresaros, a decir vuestra opinión y tenéis bastante libertad en este sentido. Y la profesora o el profesor, depende de lo que os toque, siempre os va a puntuar bastante bien. O sea, no tengáis miedo, por eso es muy importante. Els suggeriria que sempre, quan comencin a fer les assignatures, prenguin apunts, perquè això els servirà molt per després fer els exàmens i per després fer els assignments, o sigui, les tasques, perquè així ens podran repassar els conceptes mentre ho preparen. I quina és, de les assignatures que has cursat, la més difícil? La més difícil, jo diria que història dels Estats Units, però és molt interessant i us encantarà. Las asignaturas que hacemos, estamos en el último año, en primero de bachillerato, y lo que hacemos es US Government y Politics, que se dividen en 2 semestres, y Criminology en mi caso, pero tienes optativas que elegir. Este año por eso no hacemos ya el curso de inglés, porque tienes que tener 2 ingleses, o inglés 2, 3 y 4, uno de estos 3, o el 1 incluso, para poder graduarte. Entonces, como ya hemos cumplido dos cursos de inglés, este año podríamos elegir optativa, que en mi caso es criminología. M'ha ajudat molt evidentment a parlar anglès, també a organitzar-me, i evidentment en el confinament va anar molt bé saber com treballar online. També m'ha ajudat molt amb tot el que són redaccions, tant en anglès com en la resta d'idiomes, perquè al final l'estructura tendeix a ser la mateixa, i coses així. 3, 2, 1, bona sort i ànim!